El Carnaval de Castelló d'Empúries, amb el permís del de Roses, es continua consolidant entre els carnavals més potents de la comarca. Aquest cap de setmana els castellonins han sortit al carrer per gaudir d'una festa que aglutina gent de totes les edats, disposada a passar-s'ho bé i a no parar de ballar. Com cada any, les rues més espectaculars han estat les del dissabte, al centre històric, i la de diumenge al migdia, a Empúria Brava. Home, sí, després del Carnaval de Roses, doncs nosaltres hem passat de ser un carnaval de poble a ser ja una mica més que això. A grans trets, jo crec que ha sigut un èxit total. Si traguem la passada del dissabte a la tarda, que per inclemències meteorològiques doncs es va haver de suspendre la rua infantil. Però a part d'això ha sigut un gran èxit de participants, de públic, i estem molt contents. El dissabte al vespre hi va haver a la vora d'unes 4.000 persones aquí entre dins i a fora de la sala polivalent. Hi va haver-hi unes 24 carrosses, uns 1.500 participants en total. Però el gran èxit de públic va ser el dissabte a la nit, evidentment, anar a la festa que hi va haver aquí a la sala polivalent. La festa del Carnaval es va tancar amb la tradicional entrega de premis a les millors comparses i carrosses. Entre les disfresses guanyadores hi havia paracaigudistes, motards, unicornis, zebres, camells, indis i pirates.